La sala petita del Teatre Cursal de Manresa tornarà a acollir a partir del proper dimecres, dia 27 de desembre, El meu primer Nadal al Cursal, la producció del servei educatiu que arriba a la 12a edició i que ja s'ha convertit en un clàssic del període nadalenc a Manresa. Aquest any s'oferiran un total de 15 funcions de l'espectacle, el mateix nombre que l'any passat i amb el qual ja es va batre el rècord. L'estrena serà el dimecres 27 de desembre a 6:45 de la tarda. En aquests moments ja només queden entrades disponibles per aquestes dues funcions matinals. La resta de sessions ja tenen les entrades exaurides. El meu primer Nadal al Cursal és un espectacle del servei educatiu del teatre que té com a protagonistes el Jan i la Júlia. Molts infants un dia de la seva vida amb el meu primer Nadal al Cursal. La llegenda de Sant Jordi, Jan i Júlia, benvinguda nani, i Jan i Júlia, let's go camping. En aquesta ocasió, conviden els nens i nenes a viure la màgia del Nadal. Els dos personatges protagonistes, els dels germans Jan i Júlia, els representen l'actor de Premià, Max Navarro, i l'actriu de Monistrol de Montserrat, Núria Massip, els mateixos intèrprets que l'edició anterior. L'espectacle, adreçat a nens i nenes de 2 a 6 anys, compta amb música en directe, amb una banda formada per David Cisó al piano, Ernest Larroia a la bateria i Alexis Cabrillana al baix. El text de l'espectacle és de Cristina González Alsina i està dirigit per Sílvia Sanfeliu.